Hola, en aquest vídeo vos mostrarem com funciona el corrector de Softcatalà. El corrector és una de les eines més utilitzades de la web de Softcatalà, realitzant més d'1.200.000 correccions cada mes. Des de fa molts anys es va posar a disposició dels usuaris, a través d'un formulari, l'accés al corrector ortogràfic que diversos membres de Softcatalà havien anat desenvolupant i millorant. Aquest corrector va ser després integrat en molts programes, com per exemple navegadors, el Firefox, paquets ofimàtics, com el LibreOffice, o fins i tot en sistemes operatius com Linux o Mac. L'any passat, i després d'unes setmanes de prova, es va llançar el nou corrector, basat també en un projecte lliure, en aquest cas el Language Tool. Aquest corrector presenta una evolució molt important respecte a l'anterior. És un corrector gramatical, a més d'ortogràfic. Això significa que, a més de detectar paraules mal escrites, detecta altres tipus d'errors, com de concordança, problemes amb relatius i fins i tot recomanacions d'estil. Cal destacar també les opcions de configuració que el corrector posa a disposició dels usuaris. Permeten triar entre diferents variants dialectals, general, valenciana i balear, així com altres opcions depenent de la variant escollida. A la pàgina www.softcatalà.org/corrector trobem el formulari i disposem d'un enllaç per afegir un text de prova que ens servirà per a mostrar amb un exemple el funcionament del corrector. Després de fer clic en Revisa, podem observar com apareixen línies de tres colors, roges, blaves i verdes. En el cas de les roges, ens trobem davant d'errors ortogràfics, els únics que l'antic corrector detectava. En aquest cas, la paraula provar és incorrecta, ja que hauria de ser provar. En blau, trobem errors gramaticals o tipogràfics. Per exemple, aquestes frases, on hi ha un error de concordança. Canelons, ja que el que es menja són canelons. O amb la que, on el que hauria de dur accent, entre altres opcions. Finalment, en verd, trobem recomanacions d'estil. Un exemple és es celebrarà. Abans del so S, es recomana utilitzar la forma plena C en lloc de es. Aquesta recomanació d'estil, per exemple, podem modificar-la des de l'apartat Més opcions que apareix al peu del formulari. Les altres recomanacions d'estil d'aquest exemple ens serviran per comprovar el diferent funcionament del corrector segons la variant dialectal escollida. En l'exemple de cafè, apareix marcada la paraula amb E tancada, si estem en general. Però al fer clic en valencià i tornar a revisar, la que apareix marcada ara és cafè amb la E oberta. De la mateixa manera, les terminacions verbals penso, pense, pens, en aquest exemple, o les diferents formes de verbs incoatius dependrà de la configuració que els usuaris hagin escollit. A més, aquesta configuració es quedarà guardada al navegador. Per acabar, només queda destacar que aquest corrector es troba disponible per a descàrrega com a extensió del LibreOffice. Per això només cal anar al rebost i descarregar el Language Tool en format OXT. Així mateix, també existeix una extensió per al navegador Firefox. Per a qualsevol dubte o suggeriment, podeu enviar-nos un correu a corrector@softcatalà.org.
www.languagetool.org.